Poesia amb tots els sentits, de qualitat i ben propera, a un pam. Això és el que pretén ser la mostra de Poesia Manta, una oferta que busca sorprendre i fer gaudir els recitals fugint de prejudicis. En la seva tercera edició, el PAM incorpora molts actes de l'any passat, però també n'incorpora de nous, com el recital de poesia a 3 que es gaudia diumenge a la cerveseria Sant Jordi. Guim Baix, Joan Jané i Misael Alerm van ser els 3 poetes convidats, encarregats de fer un recital dinàmic on tots 3 van presentar els seus darrers poemaris. Una barreja d'estils va fer que la sala gaudís de la poesia més propera. El PAM té previstos 6 actes més per aquest novembre, acabant amb el ja clàssic recital Pim Pam Pum, al Tarambana, dissabte 26. La nostra idea seria consolidar la mostra, seguir portant molta gent a gaudir de la poesia, fer que el mes de novembre sigui el mes de la poesia a Cardedeu i seguir nosaltres passant-nos-ho bé organitzant-ho. PAM convida a pamar poesia amb tots els sentits. El PAM és Poesia Manta. Adoi i amb caliu perquè ja és novembre.